La ruta del Quixot. Alcàsser de Sant Joan és un bon lloc per a descobrir els diferents indrets de la ruta cervantina. Al voltant d'Alcàsser de Sant Joan es troben diferents llocs on poder veure un munt de molins de vent. Preparat per al turisme. La cova presó de Medrano a Argamasilla d'Alba és una construcció típicament de la Manxa, amb un gran valor històric al estar lligada a la figura de Miguel de Cervantes i a la tradició que afirma que l'escriptor va estar empresonat en aquesta cova i és on va començar a escriure la seva obra Don Quixot de la Manxa.